regalar un llibre o que costi €1 un llibre en un diari és la millor manera de que la gent s'informe i al mateix temps s'entretenisca. Crec que hem fet uns textos que són molt accessibles per a qualsevol nivell lector, que permet a xiquets ja d'una certa edat poder accedir als textos, però que també d'alguna manera permet que tinguin un interès per als adults. Molts dels nostres pares no han estudiat en valencià ni han tingut l'oportunitat de llegir i aleshores és una manera de que es familiaritzen amb la història la seva història en la seva llengua. Parla no sols en la nostra llengua, sinó també parlar de la nostra terra, del nostre patrimoni culinari, monumental, lingüístic, etc. Fabulosa, ja vaig tindre la sort de fer la campanya sencera de les cobertes, crec que és allà l'any 2012, a més en aquell moment parlava sobre la gastronomia, aquesta vegada els monuments. Jo soc profe de valencià i als meus alumnes adults els encanta, sobretot evidentment els dels nivells inicials. Ells mateixos van triant els títols, es van recomanant entre ells i per a mi ha sigut una ajuda docent fenomenal. El fet de llegir, de conèixer paraules, expressions noves fins i tot, augmenta el nostre lèxic, augmenta la nostra capacitat d'expressió i augmenta, per tant, també la nostra capacitat de comunicar-nos amb els altres. Llegir en valencià jo crec que és una de les millors campanyes que s'ha fet mai i sobretot va millorar moltíssim quan també va venir al sud a través del diari Informació. S'utilitza un llenguatge prou assequible i allò que pugui ser una miqueta complicat hi ha després un glossari que la gent descobreix, doncs aquesta paraula vol dir això, doncs mira que bé. Jo penso que és un encert i que de fet ja està, diguem, consolidada i que és molt coneguda, té molts seguidors. Ara esperem que arribi aquella gent que encara no s'ha apropat mai i per això segura de tindre èxit. Per a mi ha sigut una oportunitat que la veritat és que m'ho he disfrutat molt, sobretot per aportar un poquet de l'estil a aquesta campanya i representar-ho en un llibre. És un fantàstic aparador del que és la narrativa valenciana actual amb les autores i autors destacats de casa nostra. Per tant, jo crec que tots són avantatges per a conèixer la campanya, a la qual li desitge molts anys.